partir d'ara. La cadena 13 presenta... Els Malla Musicals. En connexió simultània per les emissores de la cadena 13, a Barcelona, Tarragona, Lleida, Girona, Manresa, Igualada, Berga, Puigcerdà, Mataró, Cervera, Tàrrega, Valls i Amposta. Els Malla Musicals. Ja amb vosaltres, el director i presentador del programa, Albert Malla. Es una festa. Són les 6 de la tarda i 5 minuts de dimarts 4 d'octubre del 1988. Fins les 8, com cada tarda de dilluns a divendres, esteu convidats a compartir una autèntica festa de ràdio. Mentre condueixes, potser mentre estudies o a la sortida del col·legi precisament, o potser treballant com a nosaltres. En qualsevol circumstància o situació i des de qualsevol racó de Catalunya, País Valencià, Aragó, Andorra o les Illes, gràcies per preferir-nos una tarda més. Aquí els espectacles, la música, la il·lusió, la ràdio, els Malla Musicals. Recorda que cada setmana confeccionem la llista d'èxits per votació popular més important del Principat. Si vols col·laborar, pots fer-ho per correu enviant la teva carta aquí a Cadena 13, Diagonal 612, Barcelona 08021. Tots els divendres, entre totes les cartes rebudes, sortegem el lot dels 50 discos de la llista d'èxits. I si vols sortir a antena, et demanem això sí, que ho facis tan sols un cop per setmana, truca a les nostres línies directes. Per Barcelona i comarca, 200-94-16, 200-9416, comarques de Barcelona. Altres comarques, prefix 93 i 209-0068, línia directa. 209-0068. Atenció, amics, que pensava anar al concert de Deep Purple, previst en principi per demà 5 d'octubre. S'ha anul·lat degut a que un dels seus components, doncs, es troba malament. Està una miqueta malalt i, de moment, s'ha anul·lat la gira per Espanya dels Deep Purple. Però no s'ha anul·lat el concert d'Eddie Grant, que tindrà lloc demà a la Sala Celeste de Barcelona. Eddie Grant, el de Hit Me Up, Joanna. Recorda també que el 7 d'octubre, aquest divendres, Illegal es presentaran el seu nou treball en directe també a Celeste. El 20 d'octubre ho farà Johnny Clegg en Sabuc, que la música africana està més de moda que mai. Que venen al ser Wind and Fire a Barcelona el 23 d'octubre i els Simply Red estaran per tot Espanya i concretament a Barcelona i a Lleida. Barcelona 3 de novembre, Simply Red, a Lleida uns dies abans, el 28 d'octubre.
També recorda que per aquest festival monstre que es diu La Nit i que tindrà lloc aquest dissabte a la nit a Montjuïc, a Barcelona, s'ha incorporat l'actuació de Joan Manuel Serrat, que s'ha apuntat al carro al costat del Cespan d'Ovale, de Montserrat Caballé, de Freddie Mercury i de tota la colla. A la producció del programa en Joe, Josep Escunyana i Miquel Arroyo. Salutacions de les nenes de la coordinació, la Imma i la Montse Benedicto. El control central d'emissores, en Darius Domingo. Cada tarda és una festa. Una festa que controla tècnicament des de la realització tècnica del programa, en Domènec Martí. El nostre responsable en els espectacles és Freddy Sala. Buscant la notícia a la nit, al Golfo, Mario. En els cotis, Anna Noguera, la xafardera. Els Maya musicals a la 13. Albert Maya és qui ho presenta. La salutació, com sempre, també dels nostres companys dels informatius de la 13 i la col·laboració superespecial de la Àngela Saxi Pum. Els Maya musicals. Cadena 13. Les entrevistes. Esta es una entrevista en exclusiva para los amigos de Maya Musicals y de Cadena 13 con Glenn Medeiros en directo en su corta y rápida estancia en nuestra ciudad. Por cierto que a Glenn lo hemos visto, bueno, pues que va aprovechando el tiempo siempre por la calle cuando va a las entrevistas escuchando música a través de una cinta, de un Walkman. Me imagino que de esta forma no se pierde nada y que sigue estando pues al loro de todo, ¿no? Pero me gustaría saber exactamente qué escucha en sus cintas. ¿Se escucha él mismo para... para examinarse una y otra vez sobre la grabación de su LP o escucha canciones de otros intérpretes? Well, they notice that you have always your Walkman on and you're always listening to music. What kind of music do you hear? It's your own LP that you want to hear it once again, or there are some other? What kind of music do you listen to normally? Well, when the sun goes up, sometimes the grass grows and then I open the refrigerator. But when I start walking, you know, the key doesn't open, so... You know, I like listening to the people who really, the bigger people, people that everybody knows, like Whitney Houston, Lionel Richie, and my favorite artist is Michael Jackson, those artists, Prince, I like Prince very much, and Terrence Trent D'Arby, I like. I listen to all types of music. I never really lean to one type. If anything, I lean to love songs, in which I really enjoy singing. And I like singing songs that last forever, songs that touch your heart. And that's the song that I enjoy singing the most, and the songs that I really enjoy listening to the most. Bueno, le gustan los grandes artistas tipo Whitney Houston, Lionel Richie, Prince. Dice que su favorito es Michael Jackson. De todos modos, para cantar él prefiere baladas románticas porque dice que es las canciones que más entran en el corazón de la gente y las que más disfruta él cantando. Entonces es el tipo de música que más escucha, aunque no descarta nada. O sea, le gusta todo tipo de música, rock duro, funky, todo. Pero para cantar lo que más le gusta son canciones lentas y románticas. La música, l'humor, la comunicació, l'amistat. Avui, edició especial dels Maya Musicals. Convidat en directe, Moncho Barranco. Como dijo Groucho, Moncho, ¿sería usted socio de un club que admita socios de sus características? Sí, porque seríamos dos. ¿Pasa de algo en esta vida? No, de casi nada. ¿Le quitaría en alguna circunstancia un caramelo a un niño? No, he dado muchos. ¿Todo es política, Moncho? No, yo creo que es lo menos importante de la vida. ¿Qué aconsejaría a los que ya no sueñan? Uf, madre de Dios, que pusieran la tele y se dieran cuenta de la mierda que es no soñar.
¿Estás satisfecho de la época que le ha tocado vivir? Sí, porque las otras no las conozco. ¿Siempre es mejor una buena cerveza que un vino mediocre? Yo creo que sí. ¿Cuál es la virtud que prefiere de un amigo? Amistad. ¿Por qué no me escoges una de las canciones de nuestra lista de esta semana? Hombre, el Bruce Springsteen, que es el papá del rock, es el tío tronco, es el bueno, ¿no? Bueno, pues vamos a escuchar, precisamente es el número uno, es el número uno que esta setmana de la nostra llista, Bruce Springsteen, i després li demanarem al Moncho que escolleixi una de les cançons de la llista d'aquesta setmana, del 50, que li tingui més mania, la que odi més. De moment escoltem la que més li agrada. Bruce! Watching you for a while, maybe you've been watching me too. So somebody ran out, left somebody's heart in a mess. Well, if you're looking for love, honey, I'm tougher than the rest. Some girls, they want. Aquesta setmana és el número 1 aquí a la llista dels 50 dels Malla Musicals. Els Malla Musicals, la número 1. Número 1, com Gin Larios. Gin Larios, la número 1. Ara mateix convidem a Moncho Borrajo a un Gin Larios. Digue'm un disco que no t'agradi gens aquí, que l'odis, que li tinguis mania, va. Odio el suelta del velo y el sujetada. Es como el espinete, pero... ¿Qué le encontrarán a este? Sáltate el dela. Es verte sonreír. Yo te prometo que estás haciendo el amor con esto y no puedes. Y si luego te ponen lo de las toallas, ya, cágate vivo, ¿eh? A la cadena 13, si vols disfrutar, els Malla Musicals hauràs d'escoltar. No t'esveris ni timatis, això espanta tots els mals. Sintonitzen Albert Malla i els seus Malla Musicals. Els Malla Musicals, el programa de l'Albert Malla a la cadena 13. Els Malla Musicals. Cadena 13. Els records. Aquest és un dels més primitius temes dels Rolling Stones, però encara té una canyeta guapa que ens encanta. I ha estat un dels temes principals de la banda sonora original de la pel·lícula del mateix títol, Jumping Jack Flash. Amb ell arribem fins a les notes de les 7. Després continuem, Malla Musicals, aquí a la 13, per tot Catalunya, fins les 8. Set del vespre. Els Malla Musicals. Sí, sí, sí.
Cadena 13. E poi, che idea? Quale idea? Non vedi che lei non ci sta? Che idea? Gràcies per estar en connexió amb la 13. Bona tarda. Hola. Qui ets? Mari. Estàs contenta, Mari? Sí. Com has passat aquest cap de setmana? T'has mullat? No. Va ploure un fang fastigós a molts punts de Catalunya, eh? Va deixar els cotxes fet un desastre. Ara jo no feia. Ara, exacte, sí, deuen estar contents els senyors que s'hi dediquen a això, no? Sí, truques des de Barcelona? No, des d'Igualada. Ah, des d'Igualada. Vam estar el dimarts a la nit a Igualada. Sí. A l'Escorpi, va ser molt divertit. Va venir molta gent a fer gresca amb nosaltres. Molt bé, per qui votes? El Glenn Medeiros. Glenn Medeiros. Hola, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Qui ets? Sílvia. Hola, Sílvia, des d'on truques? Hola, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Qui ets? La Montse. Des d'on truques, Montse? De Lleida. De Lleida? Sí. No vas venir al Big Ben el dissabte a la nit? No, que va. Van venir molts amics de Lleida, de Cervera, de Tàrrega, doncs fins a Mollerussa, perquè vam estar fent una festa el dissabte a la nit i va ser realment molt maco. Per qui votes? Per Glenn Medeiros. Glenn Medeiros. Quin èxit aquest nano, eh? Hola, bona tarda. Amb qui parlo? Amb l'Enric. Des d'on truques, Enric? De Paret. Hola. Hola, qui ets? La Sònia. Hola, Sònia, des d'on truques? De Santa Coloma. De Gramenet? Sí. I per qui votes? Per l'Sting. Una petita obra d'art aquesta setmana, el número 7. Day Dance Alone. Autènticament preciós. Hola, bona tarda. Hola. Hola, qui ets? Xavi. Des d'on truques, Xavi? Des de Barcelona. De quin barri? De la Guinaueta. I per qui votes, Xavi? Per Hombres G. Hombres G. Recordeu que si voleu saber qualsevol dada de qualsevol personatge famós, hi ha un espai que us brinda aquesta possibilitat. Es diu La 13 Respon i l'Anna Noguera fa el possible per respondre a totes les vostres inquietuds. I ara que estan sonant els Hombres G, doncs podem respondre una carta que et preguntaven coses d'ells, oi, Anna? La Núria ens demanava l'adreça del David Summers. Això, reina, és secret a sumari, aquí com l'adreça del Golfo, de l'Albert i la meva, no vulguis saber-ho. El que sí que et puc donar és la seva data de naixement, la seva data d'aniversari. És un aquari del 26 de febrer del 60. Els Malla Musicals. Cadena 13. Les novetats. Cartas en el cajón y ningunas de amor. És un grup que es diu La Guàrdia, El Mundo tras el Cristal. Aviam què et semblen. Nunca un príncipe azul por tu vida pasó. Els Malla Musicals. Cadena 13. Els Cotis. La Victòria Abril també. La Victòria, sobretot, quan li vaig preguntar que si li agradava anar o que li diguessin estrella. A mi que me va molestar, encantada. Mucho peor que me llamen eso, que me llamen otras cosas. Mucho peores. Lo que pasa que, como que aparte del cielo, como que ya no quedan, ¿no? Els Malla Musicals. Cadena 13. Els Long Plays. Del descanso dominical de Mecano, Mujer contra Mujer. Nada tienen de especial. Aquest, sens dubte, és un gran producte. Dos mujeres que se dan la mano. Un LP milionari en vendes. El matí viene después. Un llarga durada especial. Cuando lo hacen por debajo del mantel. Com les patates Ros d'Or. Sin nada que perder. Quines patates. Tras las manos. Pel resto de la piel. Ros d'Or. Patates de llarga durada. Un amor por ocultar. Sabor de llarga durada. La qualitat d'un long play. Ros d'Or, la teva patata. Cuando salga a pasear por la ciudad, una opina que aquello no está bien.
Malla Musical. Cadena 13. Les connexions. Ràpidament, Cadena 13, Lleida. Josep Antoni Hidalgo, bona tarda. Bona tarda, i molt ràpidament anem a donar aquests 5 temes més votats a Cadena 13, Lleida. Entrant molt fort la música d'un dels components de Rolling Stone, Keith Richards, Thrill of the Thrill. Seguidament tenim un gran tema de Beach Boys, Domino Dancing, també molt fort la música de Prince, Glam Slam. Un altre gran tema que la setmana passada la teníem com a autèntic número 1, Key Lewis and the News, Perfect Girl. I com a autèntic número 1 aquesta setmana, la Cadena 13, Lleida, la música de Black, The Big One. Una abraçada, Josep Antoni, fins al dimarts pròxim. Igualment. Gràcies, maco. A Lleida, Black i The Big One han triomfat aquests últims 7 dies. Ens anem ràpidament a Berga, Fermí, Riu. Bona tarda. Bona tarda, Albert. Com ho tenim, això? Bé, doncs molt bé. Sí, la temperatura fresqueta? 18 graus. Ah, està bé. Encara s'està bé. I les cançons? Les cançons, perfecte. Tenim en llista Sissy Cat, Shows of Misty Lies, Fancy, Flames of Love. Un altre dels èxits també és Spank, Nebri, Gell & Boy. Com la cançó més destacada, els Blue Mercedes i el Love is the Gun. Ok. Els Malla Musicals, si que fan goig, els Malla Musicals et poden tornar boig. A la Cadena 13, si tu vols gaudir, els Malla Musicals hauràs de sentir. Això sí que m'agrada a mi. Ok. Els Malla Musicals. Cadena 13. Els concursos. Una de les coses que al principi de l'entrevista ens comentava Johnny Clegg és que fa poquet, concretament el 3 de setembre, a una ciutat europea va tenir lloc un congrés de les Nacions Unides on es va tractar del problema de l'apartheid. El que volem saber és a quina ciutat europea es referia Johnny Clegg. Fa poquet, amb aquesta ciutat, que és capital d'un estat, doncs es van reunir per parlar d'aquests temes la gent de les Nacions Unides. De quina ciutat estem parlant? Vinga, si ets el primer en dir-m'ho, et regalo l'LP de Johnny Clegg. 2-0-0-94-16-2-0-9-0-0-6-8. Dos quarts i tres minuts de set, Malla Musicals, Cadena 13, bona tarda. Bona tarda. Saps de quina ciutat estàvem parlant? D'Igualada. No, tu ens truques d'Igualada. Ah, jo ens truco d'Igualada, sí. Sí, però la meva pregunta era, a quina ciutat europea, que és capital d'un estat, sí, va tenir lloc aquest congrés de les Nacions Unides on van convidar Johnny Clegg per parlar dels problemes de l'apartheid? Sí, sí, Atenes. Molt bé, efectivament, Atenes. No, com et dius? Albert Pons. No pensis que ara en Joe prendrà nota de les teves dades per fer-te arribar aquest LP de Johnny Clegg. Regalem l'últim de tota aquesta sèrie de concursos que han tingut com a protagonista Johnny Clegg en Sabuca. Va. Amb qui parlo? Amb Núria. Hola, Núria, des d'on truques? Des de Barcelona. I per qui votes? Per Sting. Ah, l'Sting. They Dance Alone. Bona tarda. Bona tarda. Qui ets? En Josep i en Carlos. Hola, Josep, des d'on truques? Eh? Des d'on truques? Des de Puigcerdà. Puigcerdà, i per qui votes? Per Sting. Ah, tu també t'agrada molt, l'Sting. A nosaltres també, They Dance Alone, una petita obra d'art. Sí, senyor. Aquesta setmana, el número 7. Els Malla Musicals. Cadena 13. La nit. Abans d'ahir el túnel es va inaugurar, ja ho vam comentar diverses vegades. Sembla que abans es deia Churchill, o sigui, no abans, sinó que el local que ocupa ara el túnel abans era... És una remodelació. Exacte, era el Churchill. Està davant de la Pandong. Nosaltres dèiem quan estava al carrer Martí Julià. Això, sí. Ens van trucar una bona amiga, una audiora, i ens va exactament entera. Està davant de la Pandong, que per cert han fet una... Coneixíem, però no coneixíem el nom del carrer. A la Pandong han fet una terrasseta fora, no? Han fet una terrasseta, sí. A més, ara ja no, però vull dir que hi ha hagut bastant d'èxit davant de la Pandong. I el túnel, doncs, és una cosa d'estètica moderna, diguem. Sí, no és la Ona Freda, però és un local ben fet, ben acabat i molt gran, evidentment. Una pijada. Una cosa. El dia de la inauguració. Sí, van posar focus d'aquells com quan a Hollywood s'estrena, sí, una pel·lícula. Sí, a la porta. Sí, sí, sí. Van posar molts focus. Hi ha moltes càmeres de televisió que et van emprenyant perquè resulta que els de dins estan veient per una tele les cares dels... Tot el que passa fora al carrer, la gent que va entrant, inclús fins i tot des de dins, l'ambient que hi ha. Hi ha pista davall, hi ha un disc jockey que és un home que al·lucina Papinos, el Domenic Lianya, sí, que a més ho fa molt bé. Hi ha televisió per satèl·lit amb diverses cadenes estrangeres, i tot molt bé. Els
els Malla Musicals. Cadena 13. Albert Malla.